Amish, la comunitat que viu com fa més de 300 anys, encara existeix. Viuen principalment als Estats Units i moltes de les seves comunitats continuen evitant gran part de la tecnologia moderna. En alguns casos no tenen televisió ni internet a casa, ni tan sols condueixen cotxes per moure's, utilitzen carruatges tirats per cavalls. La seva manera de vestir també és molt particular. Porten roba senzilla, sense marques ni moda moderna. Els homes solen deixar-se barba després de casar-se i moltes dones vesteixen amb robes llargues i una còfia tradicional. La majoria viuen en granges i intenten produir una bona part del que consumeixen. Cultiven verdures, fruites i cereals i també crien animals com gallines, vaques o cavalls. Molts dels aliments que mengen són elaborats per ells mateixos. Els nens van a l'escola, però normalment deixen els estudis cap als 13 o 14 anys per aprendre oficis i preparar-se per la vida dins de la comunitat. Pel que fa al matrimoni, només es poden casar amb altres Amish i acostumen a tenir famílies nombroses amb diversos fills. Tot això està relacionat amb la seva religió cristiana, que dona molta importància a la humilitat, la família i una vida senzilla. Tot i viure envoltats del món modern, els Amish continuen mantenint costums que han canviat molt poc durant generacions, convertint-se en una de les comunitats més curioses i sorprenents del planeta. Quina és la cosa que més t'ha sorprès dels Amish?